En el capítulo anterior. Vuelo cancelado. ¿Qué? No way. Vuelo cancelado. No way. Lo sentimos, tu vuelo se ha cancelado. No way. Es que algún día me ves a mi. Y seguimos pa'lante. Després d'aquesta actuació lamentable, és real. És real, Se'ns ha cancel·lat. Ens han cancel·lat el No, puto vol. escolta, la realitat està d'algo així, en plan... Sí, sí. Tu, s'ha cancel·lat el vol. Anàvem en direcció a aeroport, Sí, literal. o sigui, literalment estàvem en direcció a aeroport, de cop ens arriba correus de que s'ha cancel·lat el vol perquè a Barcelona està caient Per condicions meteorològiques. Sí, està plovent que Diluvi flipes a universal. Barcelona i està venint cap aquí En el cuarto i s'han cancel·lat com 40 vols i me cago en la puta perquè I a veure si podem marxar demà. estem anant igualment cap a l'aeroport per a veure si podem canviar-lo o què fer i pues el blog continua, chavales. I us mantenim informant. I... Part positiva, Barça 1, Getafe 0. Vamos! Sí! Gol de Ferran! El tuburao, el tuburao! Guarau! Ara posaràs el filtre de color blanc i negre, no? Sí. I per animar una mica... Està connectat, Martillando. No, no està connectat. Fuck. Saps el que hauries de connectar? El puto aire condicionat, m'estic morint de calor. Coño, vale. Sí! Amigo, andaba martillando. Bueno, doncs anem al punt d'informació a veure què podrem fer, que ara acabem d'arribar a l'aeroport. Gente, estamos en el aeropuerto de Mallorca. Algunos centímetros más tarde. Està el Roger explicant al Pol i a la Laura que ens estaven esperant. Epa, qui és aquest? Que no, que ens han retrasat el vol, tio, i vaya putada. I tornem el dimarts, tio, vaya putada. Però bueno, no passa res. Total, ens donaran una nit d'hotel, joder. Me cago en la puta, tio. Unos momentos después. Bro, us ho vaig dir, tio, no havíem d'agafar aquest vol, havíem d'agafar el de demà. Joder, tio, ara hem d'esperar 2 nits i sortirem a les 7 del matí, me cago en tot. Us ho vaig dir, joder, us ho vaig dir. Bueno, epa, a casa, el Nil només arribarà tard al concert del Mora, però bueno, ja està, no passa res, els altres no hem de fer res. I el Guillem demà ha de treballar, sí, que putada, tio, que putada, joder. Una eternidad más tarde. Vale, aquí estem el Guillem i jo. Missió secundària. Missió secundària, anem a intentar aconseguir un hotel per demà. Perquè avui, òbviament, podem dormir a casa la Quinyo, però demà, si ens hem de despertar a les 7 del dimarts, estaria bé no tocar els collons molt. La cosa és, Ryanair ens ficarà pegues? Ho veurem en el següent capítol. El problema també és que ens han dit que clar, ens donen una nit d'hotel, però ens donen la nit d'avui, la nit de demà, en plan, estem 2 dies i només ens donen una, així que, bueno, pues a saber, no?, què ens donen. Pero bueno, chilling. 12 segundos después. El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. Sí, si ens donen hotel i inclouen l'hotel, doncs també. Però estan esperant a veure si tornem Vale, ja tenim hotel. Ara mateix ens estan portant. La Juana està molt enfadada. Perquè estem 3 hores sense fer res. Però i què haguessis fet a Inca? Res, tampoc. Ah, sí, clar, el Guillem, com que demà treballa, ell sí que se'n va a Inca amb la Laura, vale? I què passa? Que hem canviat el Guillem pel Pol. Però, clar, el Pol no té el vol. O sigui, el Pol té el vol demà, no demà passat. El que l'estem intentant... O sigui, que ara es diu Tendrás Guillem. que quedar baix sense poder entrar. Però tinc un paper. Espera, aquí no posa Guillem o alguna cosa? Sí, Guillem. Bueno, no sé, ja ens ha tocat a l'aire un parc. Hauria... I una habitació per cada un. Sí, una habitació per cada un. I és aquí, bro. Sí o no? Samba. Aventura, mira, ara ja riu perquè és una aventura. Està molt enfadada, tio. Vale, m'he equivocat. Hem preguntat i al final anem a l'hotel de Dunes Blanques, que bueno, que pinta igual de tot. Vull dir, està literalment al costat de l'altre. Vull dir que show. Una hora después. 2 horas después. 2000 años más tarde.
Anem d'excursió, xavales, amb el col·le. Esteu molt xics. Surrealista. Aventura, dinamització, uau. 20 minutos después. Com n'hi hagi algo que no siga el McDonald's obert, me'n vaig a l'altre puesto, m'ho tenen que pagar, o sea que... Bro, t'he dit que no. Mucho más tarde. Molt top. Bueno, anem, 4 o una habitació triple? Bueno, 4, sí. Bueno, en principi 3. Aparentement, El Pol està fora, por ahí. 325. Ah, cap aquí. Sí, no? On collons estem? No ho sé. Goti. Tenim que dormir aquí els 4? Com? I la triple? Una cosa, obrir la llum, que no veig. I l'habitació triple? Una cosa, no fica la tarjeta? Vaya liada. Mira, vaig a baix aquí. I l'habitació triple? Espera. Vaig a fer una foto i li dic, esto es una triple? Què cojones? L'habitació triple? Dona'm les targetes. I l'hotel 4 estrelles? Ho vaig a preguntar. Hem reclamat, el Nil ha anat a reclamar i ens han canviat l'habitació i ara estem a la 316. A veure què tal. A veure, en teoria hauria d'estar millor, perquè literalment ens havíem ficat per 3 en una habitació de 2. A veure si està millor. És aquesta. Millor? Sí, Goti. Jo dormo aquí. Vale, ara sí, tio. Vale, aquí tenim uno gran, en plan 2 junts, i aquí uno individual. Pues vale, pues anem a per tu, vinga, que anem. Grande Nil, aventures. Tu, tots els de baix estaven ratlladíssims perquè, clar, m'han preguntat tots, vosaltres éreu 4. I jo els he dit, no, al final només som 3, que hi ha un que s'ha pirat. I han dit, pues entonces, las habitaciones no dan, no sé què. Se t'han ratllat amb tu? Però jo què, mireu, em xupen la polla 4 mans tots, bro. Tu, i s'ha posat a ploure tot pedaje. Sí, ja ho hem vist. Està plovent que flipes. Hola. Està plovent molt, bro. Molt heavy. I el Pol està fora. Però i com anem a sopar? En fi. 3000 años más tarde. Mireu el Pol amb un puto paraigües, tio. De festa. Aura o Laura? El Charles Chaplin, tio. No. Vale, literalment ens hem separat perquè, clar, o sigui, hem d'entrar 4 en una habitació de 3 i ens volien separar. Total, que ens hem separat, el Nil... Ens hem mirat molt malament. Jo vaig anar que ens veiem nosaltres, bro. Bueno, que ens hem separat, el Nil i la Laura han anat ja cap a l'hotel entrant i jo i el Pol estàvem fent temps per entrar més tard. Què passa? Que hem dit, bro, anem a... Estem a Palma. Sí, estem a Palma, anem a mirar l'ambient. I estem anant amb el paraigua Super Laura. És que, bro... I això, és que estem anant en direcció contrària d'on ve tothom. Però ni puta idea. I això. A veure què hi ha. Hi haurà gent, per collons. Sí. Però molta gent. A veure... Sí? Tot guiris que flipes. Són les 3:20. O sigui, són tot guiris perquè els guiris a aquesta hora se'ls ha acabat ja la festa. Casino. Xiclin. Ens paguem l'hotel que no hem pagat. Que cabra. Bueno, i això, corten ja, tio, perquè se me'n va de les mans. Cinco minutos más tarde. Poco después. Xilindrina. Estem dins. Estem dins, ja està, hem pogut entrar, ja hem fet la volta a Múnich. A Múnich, literal. 4:20, despedim el dia d'avui, no? Sí, quasi que sí. Sí, bueno, que ja estem per passadissos i ens veiem demà. No dia més. Adéu. Damn it. Bon dia. Bon dia, Catalunya. Hem despertat amb aquestes vistes. Oh! Boniques.
Tenim la platja i al costat. No anirem. Però res, ens hem llevat, el Pol ja ha marxat per fer... Per logística. Sí, per logística. Ara baixem, que són les 11 ja... Són les 11:03 i el check-out era fins les 11, però bueno, ara gestionem. Sí. I també ara suposo que anirem a algun lloc a esmorzar del chill i decidim què fem el dia d'avui. Per aprofitar, que estem a Palma. Palmer! Oh, Palmer! Simbolitzant el canvi de poder. Van trigar gairebé 400 anys en acabar-la. Que lent. I es queixen de la Sagrada Família. Per això, si et fixes bé, veuràs diferents estils, encara que el predominant és un gòtic pur i elegant. Ara deixa'm que t'expliqui altres curiositats. El rosetó més gran del món gòtic. Aixeca la vista cap a la façana principal. Aquest espectacular rosetó, conegut com l'ull del gòtic, té uns 13 metres de diàmetre i més de 1.200 vidres de color. Si tens 13 metres! Miniatura. Nos cancelan el vuelo. No. Oye, no està... No. La millor patata que he provat a la meva vida. No, nos cancelan un vuelo. Miniatura. Però està bona o no? Ara en sèrio. No wax. Està bé. Està top. Bueno, família, doncs continuem aquí pels carrers de Mallorca. Ja ens hem despedit del Pol perquè tenia el seu vol a les 4 i ja no et tiren cap a l'aeroport. Però què passa? La motxilla del Pol està a casa a la Quinyo i, clar, no hem pogut anar fins allà perquè hem dormit aquí. I, clar, nosaltres no el podíem anar, o sigui, algú de nosaltres no pot anar amb 2 motxilles a l'avió perquè només pots portar una. Clar, un factura 3. Exacte. Llavors, què hem fet? El Pol s'ha endut la meva motxilla amb les meves coses perquè en teoria ens veiem demà passat o demà passat. Sí. I ja me les tornarà i jo aniré amb les seves. I perquè la Laura no vagi tan carregada amb la motxilla i el bolso, sí. El Roger porta aquest pedazo d'outfit. Que em queda bé, com és el meme? No tengo masculinidad frágil. Històric. I què més? I ens falta dir. Bueno, i ara estem aquí per Palma encara, pels carrers donant voltes i d'aquí un rato, d'aquí una hora o alguna cosa així, anirem a pillar el bus cap a Inca i anirem a una platja amb l'Enchi quan acabi de treballar i amb la Quinyo a veure si es troba millor. I ja està. I ara anem a visitar la muralla. Això, a veure què tal està. Mira. Bueno, ja hem arribat al muro, a la muralla. Mira, allà al final es veu una mica la catedral. I això, ja estem dalt la muralla. I des d'aquí es veu el mar, molt maco, la veritat. O no, Laura Juan? Ajuntament de Palma. Molt mono. Estàs feliç ara mateix? Sí. No? Vinga, no, però sí. És més xuleta aquesta. Això és la Basílica de Sant Francesc, xavales. No sé si jo no sé si entrarem, pas. Vídeo cultural. Sí, chavales. Sí, aprende tío. con Ruch. Sí, tío. Aquí, tio. Què ho diria? La meva habitació, tio. El meu llit. El fucking llit. Sense res. Ja, tio, si ho teníeu allà, tot. Ai, volvimos, què ho diria? Ai, la meva habitació, tio. Joder. I ara mateix no tinc res meu, tio. Igual, tio. És que em sembla heavy que torni a estar aquí i les meves coses estiguin a Barcelona, tio. Me cago en la puta, tio. I les coses del Pol estiguin aquí i el Pol a Barcelona, tio. Ara podem anar a la platja, no? O a fer alguna cosa. Són les 6. Bueno, 41. Sí, li robaré la roba al Pol. Bueno, el banyador al Pol. I no sé. És que sobre tot desordenat. Mira, volvió. Que top. Volvió. Nada. Pop, come sano. ¿No comerá? Come ligero. Ligero, sí. Pop. Super ligero. I mireu si vos agrada. A veure, nena. Què fet?
Ens ficam el paper. Vale, tornem. Vale. Vale, ¿vos agrada esta cala? A ver, Es la nena. que está bien. Que no puedo, bro. A ver, nena, dices que soy un bruto, un bestia. Yo no puedo dejar que alguien así te lleve a casa, ¿sabes? No pot ser, tío. Sí, està bé. A ver, nena. Me dices que soy un bestia, un bruto. A més, amb aquesta puta bou, tio. Tita Súria! L'escena és una barbaritat, Joder. Estic donant un knife que te cagues. Bueno, on anem? Cala Sant Vicenç. No sé. A la Cala Sant Vicenç. I on està això? A A prop Sant d'aquí. Vicenç dels Horts, bro. Molt a prop d'allà on vam anar ahir. Ah, ok. Pollo cabrón, yo hago lo que me da la gana. Díselo, conejo. Ey, ey. Hoy se bebe, hoy se gasta, hoy se fuma como un rata, si Dios lo permite. Si Dios lo Ey, permite. si Dios lo permite. Si Dios lo permite. Hoy se bebe, hoy se gasta, hoy se fuma como un rata, si Dios lo permite. Ey, si Dios lo permite. Ey. Vale, gent, ja hem arribat a la Cala Sant Vicenç. Estem, jo què sé, no sé on estem, la veritat. Fot un vent, fot un fred i una mala mar que flipes. I mireu, en plan és maco, però fot un vent i un fred. Sí, i no sé cap on, han anat cap aquí dalt. Vull dir, bueno, aquí hoy se come i no sé, han anat com per aquests llocs. Que això la Quinyo, ella s'ho sap. Ah, i vaig amb outfit de Bruga. Literalment sóc el Bruga ara mateix. Olé! Hòstia, està amunt, amb la tonteria, això. Mira, estan allà. Soc a Skin Default de Pol Brugaroles. Tu si et baixes a cravo. Hòstia, que no tinc bateria, m'hago la puta! Però què passa, que no s'hi pot entrar o què? ¿Ya? A ver, dices que soy un bruto. Són Vinga, les 4:42. He dormit una hora? menos. Bueno, no, sí. Una hora, més o menys. Una hora. Jo ja l'enxo una hora, aquest no ha dormit, i la Juan 3. I estem a la parada de bus d'Inco, esperant el bus, l'únic bus que va cap a l'aeroport. La meva teoria és que quan tens un vol de matinada no dorms, llavors aguantes tot el dia i llavors per la nit dorms rodó. Fàcil dir la de no dormo i agafo o sigui, empalmo quan no has de fotre res en tot el dia. Perquè sempre que ho fem m'estic despert durant tot el dia, unes 40 hores, i quan arriba la nit, a dormir i dorms del tirón. Bueno, això, que el bus ja va tard, que hauria de venir 40 i no sé, ja són i 45, no sé quan. És que sort que no era una I aquí no es veu. Que puto regalo. I en teoria arribem a les 5:20 a l'aeroport i el vol marxa a les 7:20, no? No, 7:45. 7:45, vale. Que, bro, començo a les 8 i arribem a les 8:45. Bueno, això t'ho penso. 45, No, les 8:45 és l'oficial. Que sent Ryanair és bueno. Però com en retardin el vol. No, renyonya. Tu, si deixen això... De compres. Bueno, família, ja estem a l'aeroport i hem passat el control de seguretat, ja ho hem fet tot. Literalment queden 2 hores perquè surti el vol i ja no sabem què fer. Per tant, no sé, anirem... No, sí que saben què fer, un cafè. Sí. Completado. La Juan segueix enfadada. Ai, que pesado! Veus? Ho veieu? Ja ho deia jo. És una realitat. I aquests dos, mireu-los. Són tontets, els pobres. Estan enamorats. Sí. Bueno, gent, ara sí que sí, hem arribat a Barcelona, estem a l'aeroport de Barcelona anant a buscar el metro i fins aquí aquest viatget amb aventures i una mica de tot. I això, són ara mateix ja les 9 en punt, de fet. fred a Barcelona. Sí, està fent un fred ara que flipes. Què li fotem, a la Renfe o al... No, Al metro. a la Renfe no, boig. Hòstia, fa fred, I això, que fins aquí el vlog. Espero que us hagi agradat. Ha sigut un plaer
pues, compartir aquest vídeo amb gent diferent, i no els de Súria, sinó els de Puto Barcelona, els de la universitat. Barcelona, cago. Fins aquí, una abraçada. Ens podem així. Sí. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say,